I arribem al tram final de l'edició visitant l'exposició de dinosaures a mida real que s'ha instal·lat al recinte Firal d'Olot durant aquest cap de setmana. El prehistòric tour, que habitualment fa gira per Europa, s'ha aturat a la capital garrotxina i ha cridat l'atenció especialment dels més petits, atrets per les reproduccions gegantines d'aquests rèptils ara ja extingits. S'hi han vist tot tipus de dinosaures, entre els quals no ha faltat el més famós de tots, el tiranosaure Rex. En l'exposició també s'hi han pogut veure homes de Neandertal i mamuts.